Amb la producció Cita a Cegues s'aixecarà una nova edició del Festival de Cultures del Pirineu el proper 25 de juny. La companyia de dansa Sol Picó i el músic Marco Mezquida protagonitzaran aquesta cita, una història d'amor on no s'empren les paraules sinó el moviment en forma de dansa i el llenguatge universal de la música. Ambdós inauguraran el 28è Dansàneu al monestir de Santa Maria d'Àneu, a Escalarre. Les entrades per primera vegada es poden adquirir per internet a través del portal web dansaneu.cat. Cita a Cegues es podrà veure per un preu de 5 euros amb una copa de vi en finalitzar l'espectacle. El certamen segueix apostant per maridar la cultura i el territori en un entorn excepcional com són les Valls d'Àneu. Això sí, amb propostes de petit format per respecte als elements patrimonials. Enguany s'espera incrementar l'impacte econòmic directe al territori, fomentant les pernoctacions a les mateixes valls. Així doncs, el 28è Dansàneu compta amb destacats noms propis del món de la dansa, com Gemma Galera, Lali Aiguader, Magí Serra o Laia Santanac, guanyadora del Premi Delfí Colomer per l'obra Aer.